Acord entre la Generalitat i els ajuntaments de Viladecans, Gavà, Sant Boi i Cornellà per dur a terme diversos projectes de promoció al territori. En una trobada entre els alcaldes i el president de la Generalitat, Artur Mas, s'ha signat un protocol que inclou 45 actuacions per reduir l'atur i afavorir el creixement econòmic. Simbolitza o vol simbolitzar, més enllà del contingut concret, una manera de col·laborar, una manera de prioritzar la lluita contra l'atur, per tant a favor de l'ocupació i a favor també de la cohesió social del nostre país, en aquest cas de la zona que afecta aquests municipis. Aquestes mesures busquen atraure més activitat productiva, potenciar la formació i garantir l'atenció social. Una de les més destacades és la creació d'una zona especial econòmica que aglutini els 4 municipis. El que hem fet és, per primera vegada en el país, una signatura entre municipis d'una zona, entre els 4 municipis, Cornellà, Gavà, Sant Boi i Viladecans, per generar un projecte integral de reactivació econòmica i de cohesió social de la zona delta del Baix Llobregat. Malgrat som municipis amb una situació econòmica difícil, som també dels municipis que tenen més possibilitats i més capacitats per liderar la recuperació del país. Una comissió formada per membres de totes les administracions implicades serà la responsable de fer el seguiment d'aquest conveni.